iniciar la diada amb el 3 de 8, després el 9 de 7, 4 de 8, 2 pilars de 5. Castellers de Sants, els Borinots, han començat amb el 2 de 8 en folre, 4 de 9 en folre, el primer de la temporada, 3 de 8, Vano de 5. Castellers de la Vila de Gràcia amb el 3 de 8, el 2 de 8 en folre, que no feien des del 2022, el 4 de 8 i aquest Vano de 5. Castellers del Poble Sec, que ja l'estan celebrant i que estan d'aniversari, 25 anys que fan enguany, han començat amb el 4 de 7 amb agulla, el 7 de 7, 5 de 7 i 3 pilars de 4. Castellers de la Sagrada Família, que han iniciat amb el 4 de 7 amb l'agulla, continuat amb el 5 de 7, dos intents desmuntats de 7 de 7 i finalment ara sí, el 4 de 7 per acabar amb aquests 4 pilars de 4. La colla jove de Barcelona, que ha començat amb aquest 4 de 8 molt desitjat, ha continuat amb un 2 de 7 que s'ha quedat encarregat, un intent desmuntat de 5 de 7 que després sí han aconseguit descarregar, 3 pilars de 4 i a més el pilar de 5 al balcó. Castellers de Sarrià, 4 de 7, 7 de 6, 3 de 7, 2 pilars de 4, i la colla castellera de l'esquerra de l'Eixample, que han fet el 4 de 7, 3 de 7, 4 de 7 amb agulla i 3 pilars de 4. Moltíssimes gràcies a totes les colles que acabeu de gaudir de la festa major i recordeu que aquesta tarda continuen els actes fins a la pirotècnia que posarà el punt i final a la Mercè d'enguany. Moltíssimes gràcies!